Hola a tots, soc Víctor de Sonaos de Crevillent. Avui anem a veure l'altre tipus de malaguenya que tenim per aquí per el sud. Seria una malaguenya de tipus verdial, més emparentat en els fandangos de València i en els fandangaes i els baix per l'U i tot això. Diferència. Bueno, anem a recapitular el que hem vist. Hauríem vist ja jotes, fandangos de copla partida, seguidilles, malaguenyes, d'estil granaïno o alacantí, i ara anem a veure la malaguenya d'estil verdial. Al igual que l'altra malaguenya, té dos parts, el paseillo i la copla. Harmònicament, és a dir, els acordes, en el paseillo se sol fer esta sèrie d'acordes. Mi major, la menor, sol, fa i mi. Tenim aquesta primera opció. Una altra opció és també hi ha altres malaguenyes d'estil verdial que només porten mi i fa, com la granaïra, mi i fa. Luego la copla és exactament igual. Si van per mi, pues faran do, fa, do, sol, do, fa i mi. La diferència més important és en la mà dreta. En la mà dreta, aquestes malaguenyes no se golpegen, generalment no se golpegen. De fet, són els de la Vega Baixa, del Segura, se coneixien en alguns llocs com a malaguenya rasguear, perquè va rasguejar, no se golpeja. La mà dreta, el que fa, tenim dos opcions. El que fa és el ritme de fandango, de bolero, tan, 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 tan. Encara que en la Vega Baixa el podem escoltar tan, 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 tan. Aquestes dues opcions, que són exactament el mateix, són tres temps. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Són exactament el mateix, són tres temps, l'únic que canviem un abanico per dos raspis. Podem utilitzar-les indistintament en aquest tipus de malaguenyes. Entonces, anem a veure com seria la part del paseillo, anem a fer-les per mi. Primer anem a començar-les per mi. La copla seguiria igual, en els mateixos acordes, però l'únic que en aquest ritme, en la mà. Aquestes malaguenyes s'utilitzen per a dues coses, o bé per al ball, malaguenyes de ball, que poden anar més ràpid, o per a malaguenyes de trobo, per a trobar-les, per a enversar aquestes malaguenyes. Quan són malaguenyes de trobo sí que hi ha una curiositat, tot exactament igual, la mà va ahí, passa que va a una velocitat un poc més lenta i els acords són els mateixos. Però sí que és veritat que tenim que anar seguint més bé al cantaor que va. O sigui, el canto va per lliure, i va trobant i va cantant els terços. A voltes pot fer-los tots medits, a voltes pot allargar-se un poc més en un o en un altre. En la quadrilla de sonaors, qui mana són els instruments de melodia, pot ser el violí o la bandúrria o el llaüt.
en aquestes malaguenyes trobades. Els instruments que van acompanyant han de seguir els canvis que marca els canvis d'harmònics que marquen el violí o la bandúrria, val? Però seria tot exactament igual. Val? Hauríem vist aquesta malaguenya, els passeillos, no? De la malaguenya verdial per mi, o bé per al ball o bé per al trobo. També se podrien fer per altres tonos, però generalment sempre s'han fet per mi. Un altre tono que se sol utilitzar seria per la. Tindríem per la part del passeillo, seria la, re menor, do, si bemol. El si bemol, recordeu, que fem visant aquests dos, el primer, i tornaríem al la. Seria luego els acords igual que una malaguenya per la. Tindríem fa, si bemol, fa, do, fa, si bemol i el la. Seria exactament el mateix. Pues res, hasta aquí ja el vídeo d'avui i res, moltes gràcies i com sempre vos dic, dubtes, qüestions, crítiques, el que siga, ja sabeu on us podeu trobar. Gràcies.